Bon dia i siguin benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Com us hem dit en l'escrit de convocatòria a la sessió, estem fermament compromesos amb la transparència i la facilitació d'accés a la informació pública. Aquests aspectes constitueixen un dels eixos del nostre pla de govern actual i també del projecte de modernització de la nostra administració. La sessió de treball que ara iniciem té com a objectiu fer-nos conscients, reflexionar i debatre aquells aspectes de la proposició de llei de transparència de 12 de juny del 2014 que ens poden semblar claus per anticipar-nos als canvis culturals i de gestió que segur que esdevindran en el moment, evidentment, de la publicació de la llei. I aquests canvis seran molt i molt complexos. També, lògicament, parlarem de la propera entrada en vigor de la llei estatal 19/2013 de 9 de desembre de transparència, acceso a la informació pública i bon govern, que, com se sap, entra en vigor el proper 10 de desembre. No? Sí. La sessió es desenvoluparà de la següent manera. En primer lloc, parlarà la senyora Núria Bassols Muntada, directora del programa de polítiques de transparència. Després, per situar-nos més concretament amb la proposició de llei, tindrem dues intervencions. La del doctor Agustín Cerrillo Martínez, catedràtic de Dret Administratiu de la Universitat Oberta de Catalunya, que ens parlarà dels fonaments de la transparència d'accés a la informació pública i l'evolució del marc regulador. I el doctor Xavier Bernadí, que s'incorporarà més tard perquè li ha sorgit un problema d'última hora, ell, com a, en el seu doble rol de professor de Dret Administratiu de la Universitat Pompeu Fabra i director de l'Oficina per al Desenvolupament de l'Autogovern. En Xavier, i si no ho farà la Gemma, ens parlarà de la legislació de transparència, l'accés a la informació pública i el bon govern des del punt de vista de les implicacions que té per l'administració. Finalment, obrirem un debat en el qual fora convenient fer aportacions. Per què? Perquè hem de reflexionar sobre els aspectes més importants que caldria preveure per anticipar-nos als canvis que representarà l'aplicació d'una llei de transparència. I així, si estem preparats, tindrem una correcta aplicació de la mateixa. Doncs bé, ara passo la paraula a la Núria Bassols. Núria, quan vulguis. Molt bé, bon dia a tots. Ens tornem a trobar aquí una altra vegada per parlar de transparència. Primer de tot, vull donar les gràcies a la directora de l'Escola d'Administració Pública per tornar-nos, acollir-nos en aquest àmbit. Felicitar-te, Montserrat, a tu i a tot l'equip, perquè crec que heu sigut una eina fonamental tant per formar-nos ara en transparència com les noves exigències que s'han anat o que es van anar presentant al llarg de passar, o sigui, el transcurs del temps, perquè la societat ens exigeix a ser una administració al dia i respondre, doncs, a les exigències de cada moment. A veure, directores i directors generals, companys, estem aquí una altra vegada, doncs, per parlar de transparència. Però jo crec que ara ens trobem en un moment diferent del que ens vam trobar a principis d'any, o inclús jo encara no m'havia compromès a treballar en aquesta tasca, com us vareu trobar fa un any o més quan el portal es va posar en marxa i es van començar a fer els primers esforços en aquesta matèria. Però jo crec que ara tenim un repte molt més important. Tenim, com molt bé deia la directora, la llei espanyola, la llei 19/2013, de 9 de desembre, que entra en vigor aquest desembre. Aquesta llei, si entra en vigor, jo crec que entra en vigor a Catalunya. Tots hem llegit la disposició final novena,
a la qual es donen interpretacions, com passa sempre entre els juristes. Aquí el doctor en dret administratiu em pot donar la seva opinió, però jo crec que entra en vigor a Catalunya, perquè el fet que digui los órganos de las comunidades autónomas dispondrán de 2 años para adaptarse a las exigencias de la futura norma, per mi això no vol dir aquesta llei no entra en vigor a Catalunya, no entra en vigor a Navarra, no entra en vigor a Nació. Jo crec que entra en vigor i podem discutir-ho i, en fi, potser els criteris, sempre passa això. Llavors, si ens entra en vigor la llei espanyola el 10 de desembre, resulta que jo crec que el millor que ens podria passar és que el Parlament de Catalunya, que ara està tramitant, com tots sabem, en procediment d'urgència la proposició de llei catalana, doncs seria que establís l'entrada en vigor de la llei catalana precisament el 10 de desembre, com està fent, per exemple, el Parlament Basc i altres parlaments d'altres comunitats autònomes, no massa. Però m'he fet un estudi comparatiu que m'agradaria un dia compartir amb vosaltres i bé, tenir les coses una mica més clares del que fan les altres comunitats autònomes. Algunes tenen claríssim que el desembre han de tenir provada la seva per no aplicar l'estatal, perquè és molt més complicat. Jo crec que si hem d'aplicar 3 mesos o 4 la llei estatal, els recursos que nosaltres tinguem en relació a les demandes d'accés, si ens demanen qualsevol pregunta, la resposta no és satisfactòria i posen un recurs, que hagin d'anar amb un òrgan, en aquest cas unipersonal estatal, que serà una persona designada per al Ministeri d'Hisenda, queda una mica complicat tot, que després al cap de 3 mesos els recursos que es posin a posterior i vagin a un òrgan nostre, un òrgan designat pel Parlament, que de moment sembla que és un òrgan format per 5 persones, que encara no és definitiu això, la cosa es complicaria. Per tant, jo crec que el que hem de fer sobretot és reunir-nos tot sovint i aprofitar aquest àmbit i aquestes trobades per discutir entre tots una mica això i conscienciar-nos i conscienciar el Parlament, que ara ja sabem que està molt ocupat en moltes matèries, però aquesta també és una matèria primordial i hem de tenir molt clar, senyors, al desembre nosaltres tindrem les preguntes, el problema serà nostre, perquè quan els hi facin els seus departaments preguntes i hagin de respondre, haurem de fer les respostes nosaltres, ens haurem de reunir per fer una doctrina uniforme, perquè un departament no ho faci d'una manera i l'altre de l'altra, i per fer un treballar tots conjuntament. Per tant, jo crec que ara la cosa canvia, ho tenim ja al davant i hem de ser capaços de fer-ho i de fer-ho bé, com ho hem fet fins ara. De tota manera, el que voldria dir és que a mi l'entrada en vigor d'aquesta llei de transparència catalana no em fa cap mena de por. I no em fa cap mena de por perquè els tinc a vosaltres o a vostès. Vull dir, jo he fet un estudi teòric, he fet tot el que he pogut, m'he implicat tant com he pogut i estic al vostre costat. Però, clar, no em fa cap por perquè quan vaig, com molt bé saben, perquè els hi vaig escriure un mail i em van respondre tots, quan el juliol passat vaig haver de fer un informe per al president de la Generalitat, que és qui va fer aquesta aposta capdavantera en transparència sobre com s'havia desenvolupat la tasca en el portal, com s'havia desenvolupat a cada departament, vaig veure que tots els departaments havien contestat ja a moltes preguntes en un període de temps molt més breu, salvant rares excepcions de preguntes molt concretes, en un període de temps molt més breu que el que tindrem. No arribava a un mes. De manera que, a veure, per què hem de tenir por si resulta que ho hem estat fent molt bé? I per què hem de tenir por si resulta que les altres comunitats autònomes, que ja he dit que 2 o 3 només estan treballant amb la llei, no contesten aquestes preguntes en un període de temps tan curt, i la comunitat autònoma de Madrid, per exemple, i l'Estat, que havia de crear el famós Consejo para la Transparencia y Acceso a la Información Pública en el període de 3 mesos, encara no l'ha creat. O sigui, sí, molt bé, podem haver d'anar a aquest òrgan, però de moment encara no existeix. Doncs jo crec que el que tenim és una gran oportunitat d'esperonar el Parlament de Catalunya perquè aprovi aquesta llei i perquè entri en vigor
abans de final d'any, que puguem tenir el propi òrgan que resolgui els recursos i de dir, senyors, miri, nosaltres ja ho estem fent i ho estem fent bé. Segur que tindrem problemes, que ens haurem de reunir, que tindrem algunes preguntes. Ara això com ho contestem? Quina doctrina forgem aquí? Això forma part de dades de caire personal? Hem d'explicar la vida privada d'una autoritat pública catalana? No, fins a quin punt? Esclar que ho tindrem, però com que serem pioners i tothom els tindrà molt més grossos a posteriori, i mostrar la nostra bona voluntat de contestar, doncs jo repeteixo que no hem de tenir cap mena de por i confio precisament en vosaltres perquè ens heu demostrat que ho estem fent molt bé. De manera, jo aquí m'havia preparat una mica un guió, no vull entrar en la llei perquè hi hem entrat moltes vegades i perquè això serà, ho farà el professor Cerrillo, el professor Bernardí, aquí que tenim. Doncs ja ho faran ells, però estic totalment oberta a discutir amb vostès qualsevol mena de comentari, dubte, que jo també en tinc moltíssim, sobre els aspectes tècnics d'aquesta nova norma. És una norma molt exigent, és de les més exigents de totes les comunitats autònomes. La llei Navarra, que ja està aprovada, aquest sí que el tenen aprovat, i la Basca, déu-n'hi-do. En quant al silenci, que és silenci positiu, que jo de veritat ja a base d'anar-m'ho estudiant i d'anar-ho avaluant, ja ha arribat el moment que m'agrada inclús el silenci positiu i crec que podrem respondre i que respondrem bé. Llavors tenim aquest ventall, tenim totes les comunitats autònomes que estan treballant amb això, tenim el problema més gros, que és l'administració local, perquè nosaltres ja estem preparats. L'administració local, jo crec que a través de l'Escola de Funció Pública farem una gran tasca, també els formarem i amb l'ajuda de vostès també assolirem que puguin afrontar aquest repte. I per tant, només els diria que al principi, que parlaven de transparència, parlàvem com una eina per recuperar la credibilitat dels ciutadans cap a les institucions, perquè hi ha hagut un canvi fonamental en la societat civil degut a aquesta situació de crisi econòmica que ha comportat aquesta desconfiança i ha comportat un nivell d'intolerància mínima a qualsevol mena de manca de transparència o qualsevol mena de cas de corrupció. Primer parlàvem de possibilitat de recuperar la confiança de la ciutadania a través de la transparència. Ara, jo crec que a part de parlar de possibilitat de recuperar de la confiança de la ciutadania, hem de parlar d'exigència. La ciutadania, si ara no els som capaços d'explicar-los bé tot el que fem, no és recuperar la ciutadania, és la confiança, és que no acceptaran. No ens acceptaran de cap manera. De manera que ho haurem de fer i ho hem fet com ho estem fent. Però també jo crec que hi haurà un últim missatge. També és una eina per explicar que estem treballant bé. O sigui que a la transparència li podem trobar múltiples possibilitats d'actuació. Confiança, exigència i eina. Senyors, estem treballant bé i els hi explicarem. Si en algun cas no li puc contestar en el període d'un mes, perquè passa alguna cosa estranya, perquè és massa complexa, els hi motivaré bé, els explicaré per què i seré capaç de defensar-ho d'una manera succinta davant de qualsevol tribunal. De manera que, senyors, jo només donar-los les gràcies, encoratjar-los a continuar així, demanar-los, sisplau, que si fem fòrums i tal, vinguin sempre que puguin i que la intervenció sigui directa, de tu a tu, i que ens ajudem els uns als altres i comptar sempre amb la col·laboració tècnica del col·lega que ara suposo que li passarà a la directora la paraula i està a la seva entera disposició perquè em pugueu telefonar, perquè ens puguem veure, perquè ens puguem reunir i perquè discutim tot això i m'expresseu les vostres opinions. I moltes gràcies per estar aquí. Gràcies, Muri. Ara té la paraula el doctor Agustí Cerrillo, si te'n vulguis. Anem una mica. Molt bé, moltes gràcies, directora.
Gràcies també per haver impulsat aquestes sessions de formació als alts càrrecs de la Generalitat de Catalunya, que, al meu entendre, ens han d'esdevenir motors en aquest procés de millora de la transparència pública i d'enfortiment de les relacions amb la ciutadania. La meva intervenció, que porta per títol els fonaments de la transparència i l'accés a la informació i l'evolució de la seva regulació, es basa en algunes de les idees que ja ha presentat la senyora Bassols en la seva intervenció. Em proposo, en els propers 20-25 minuts, presentar de forma molt breu les principals idees sobre les que se sustenta aquest procés de regulació de la transparència pública tant a nivell de l'Estat com a nivell internacional, i també em proposo com un segon objectiu veure quina ha estat l'evolució en el procés de reconeixement de la importància que té per a les administracions públiques i per a les seves relacions amb la ciutadania la transparència i l'accés a la informació. Bé, per començar, doncs, una primera reflexió general, no?, al voltant de què és la transparència. Perquè, de fet, probablement si els preguntés què és per vostès la transparència, cadascú donaria una idea ben diferent. I això és el que ha passat sovint quan s'ha intentat definir la transparència. Per això, a mi m'agrada fer una definició molt genèrica que permeti incloure conceptes molt diversos que, al cap i a la fi, el que persegueixen és garantir que els ciutadans puguin conèixer el que succeeix en el si de les oficines administratives, les decisions que es prenen i per què es prenen aquestes decisions. És una mica la idea de la casa de vidre que s'ha utilitzat en moltes ocasions en parlar de transparència, i també la idea de la llum del sol com el millor desinfectant, en la mesura en què, com aniré comentant al llarg de la meva intervenció, una de les finalitats de la transparència pública és precisament prevenir situacions de mala administració, situacions de conflictes d'interessos i també situacions de presumpta corrupció. Precisament la transparència aporta, en primera instància, un enfortiment de la legitimitat democràtica. Gràcies a aquest coneixement que els ciutadans i les ciutadanes poden tenir de l'actuació dels poders públics, poden formar-se una opinió sobre l'activitat dels seus governants i participar activament i de forma informada en la presa de decisions públiques. A més, la transparència permet enfortir la confiança dels ciutadans amb els poders públics. A la mesura en què els ciutadans poden conèixer què fan les administracions públiques, poden confiar en les decisions que aquests prenen. Paral·lelament, això porta a un augment de l'afecció ciutadana, és a dir, de la vinculació dels ciutadans amb els seus governants, amb les administracions públiques, amb els treballadors públics. Des del punt de vista intern de l'administració, l'increment de la transparència també suposa una millora de l'eficàcia administrativa. A la mesura en què els ciutadans puguin conèixer quines són les decisions que s'han pres i els motius pels quals s'han pres aquestes decisions, més fàcilment poden complir-les. I d'aquesta manera l'eficàcia d'aquestes decisions es veu clarament enfortida. I finalment, aquest és un aspecte important que ha anat adquirint rellevància en els darrers anys, la transparència constitueix un instrument per garantir la integritat dels càrrecs i treballadors públics. Gràcies a la transparència es facilita que els càrrecs i els treballadors públics actuïn d'acord amb els principis, amb els valors, amb les normes que conformen el nostre ordenament jurídic. I per tant, la transparència evita el sorgiment o l'existència de conflictes d'interessos i també l'aparició de possibles problemes de corrupció que, com tots saben, doncs és un dels aspectes que més preocupa actualment a la ciutadania, com es demostren les diferents enquestes i estudis que es presenten contínuament. Per què serveix, doncs, la transparència? Doncs serveix per millorar el control de les administracions públiques, perquè les administracions públiques puguin rendir comptes de la seva actuació als ciutadans, que en última instància són els seus principals. L'administració no deixa de ser un agent al servei de l'interès general. I per tant, cal que aquell que li dona la confiança a la ciutadania doncs pugui controlar l'actuació de les administracions públiques. I l'única manera de fer-ho és coneixent la seva actuació, coneixent el seu funcionament, coneixent si es
la seva activitat d'administració pública es comporta d'acord amb els principis i els valors previstos de l'ordenament jurídic. A més a més, la transparència és un principi de bona governança. Aquest concepte que s'ha anat extenent en els darrers anys des de l'àmbit internacional i que mica en mica s'ha també incorporant en el nostre vocabulari polític i tècnic, implica una major proximitat entre l'actuació dels poders públics i la dels ciutadans, una col·laboració entre el públic i el privat, una major participació de la ciutadania en la presa de decisions. I com a fonament d'aquestes actuacions és necessari que hi hagi una major transparència, un major coneixement de l'actuació dels poders públics. A més, nombrosos estudis a nivell internacional demostren que aquells països, aquells estats que tenen un major nivell de transparència també tenen uns millors nivells de desenvolupament econòmic i social. Especialment s'ha observat que els països amb major transparència apliquen més i millors recursos en polítiques socials, educatives, sanitàries, etc. I finalment, com ja els avançava, la transparència constitueix un poderós instrument de lluita contra la corrupció. La transparència permet, d'una banda, prevenir l'existència de situacions que puguin donar lloc a corrupció, és a dir, sota els focus de la llum, sota la llum del sol, és difícil que hi hagi comportaments incorrectes, de mala administració, de recursos públics, de conflictes d'interessos, però un cop aquests casos poden haver ocorregut, el fet que hi hagi transparència permet que siguin més fàcilment detectables i, per tant, doncs, que puguin ser perseguits per les instàncies administratives, polítiques i judicials corresponents, i també que es pugui fer un major control polític i social d'aquestes actuacions que puguin ser presumptament de corrupció. Com som de transparents? Fa un moment la senyora Bassols parlava de l'esforç que ha fet l'administració de la Generalitat en els darrers anys per incrementar el nivell de transparència. Això no obstant, hi ha diferents estudis que mostren com la ciutadania encara percep que les administracions públiques són opaques i són poc transparents. És veritat que alguns d'aquests estudis ja tenen uns anys, no? De transparència, doncs, tenen dades dels anys 2010-2013 i que probablement aquestes enquestes de percepció encara no recullen els esforços que les administracions públiques catalanes han fet en els darrers mesos per incrementar els seus nivells de transparència. Però, al meu entendre, encara hi ha una certa distància entre la situació real de transparència de les administracions públiques i la percepció que del nivell de transparència de les administracions que tenen la ciutadania. Per tant, entenc que en aquest esforç que s'està fent per incrementar la posada a disposició dels ciutadans d'informació a través dels portals de transparència i d'altres mecanismes d'accés a la informació, també és important explicar a la ciutadania la seva existència i facilitar que els ciutadans efectivament puguin accedir a aquesta informació, la puguin comprendre, la puguin utilitzar, la puguin interioritzar i la puguin usar en l'exercici dels seus drets, de les seves activitats quotidianes, professionals o econòmiques. Per tant, podríem matisar una mica aquesta idea que tothom parla de la transparència i que encara pocs la veuen, però és veritat que cada cop hi ha més ciutadans que utilitzen els mitjans electrònics per accedir a la informació pública. Per exemple, d'acord doncs, amb dades de l'Institut Nacional d'Estadística, més d'un 55% dels usuaris d'internet utilitzen aquesta tecnologia per accedir a informació de les administracions públiques. Però encara s'observa que hi ha un percentatge de ciutadans que l'any 2010 eren 3 de cada 4 que consideren que les administracions públiques catalanes són poc transparents. Tot i que insisteixo, cal matisar l'abast d'aquestes dades. Es comentava fa un moment també per part de la senyora Bassols que hi ha hagut un esforç important per part de les administracions públiques catalanes, la qual cosa s'ha reflectit en una significativa evolució positiva que ha experimentat la Catalunya en l'índex de transparència de les comunitats autònomes que elabora cada 2 anys Transparència Internacional. De fet, podran observar que la transparència, en la presentació que se'ls va facilitar per correu electrònic, la dada encara no està actualitzada. Actualment, Catalunya es situa en el primer lloc
en el rànquing de les comunitats autònomes pel que fa a la transparència, d'acord amb l'índex de transparència internacional, havent assolit doncs, 100 punts dels 100 possibles, i en canvi doncs, fa dos anys estava situada en la seva posició amb 78,8 punts. Per tant, l'evolució ha estat positiva. Tot i la importància d'aquest índex, també cal matisar la seva transcendència i cal posar també en relleu que no mereix tota la transparència. Hi ha molts canals de transparència més enllà de la difusió activa a través dels portals de la informació que estableix la llei o que té en compte Transparència Internacional a l'hora de donar contingut a aquest índex. En aquest sentit, doncs, cal ser conscients de les dificultats que en moltes ocasions entranya donar resposta a les sol·licituds dels ciutadans per poder accedir a informació que està en els arxius dels departaments o dels òrgans administratius. És en aquest àmbit, no?, quan l'administració està a l'espera de les sol·licituds, quan s'ha de veure si efectivament doncs, aquests valors i aquests principis als que estem fent referència estan efectivament integrats a l'actuació de les administracions públiques. I això em permet ja passar al següent punt, en el qual vull esmentar quins són els diferents canals o mecanismes de transparència. Probablement el canal que està actualment més difós és precisament el de la difusió de la informació pública, en particular a través dels mitjans electrònics. Avui en dia, totes les administracions públiques, la majoria d'òrgans administratius en el si de les administracions públiques tenen una pàgina web o participen en una pàgina web, en un portal de transparència a través del qual difonen diferents tipus d'informació que consideren interès o bé que estan obligats perquè així ho preveu la legislació. Aquest és el principal canal, com els deia, de difusió d'informació. La legislació catalana preveu fins ara un dret als ciutadans a una informació veraç i de qualitat a través de qualsevol mitjà, i en particular fent especial menció als mitjans electrònics. La llei o la proposició de llei de transparència i accés a la informació i bon govern que està tramitant actualment al Parlament de Catalunya, que ja també s'ha fet referència, no preveu un dret explícit dels ciutadans a tenir aquesta informació, però del seu contingut deriva una obligació de les administracions públiques catalanes a difondre aquesta informació, una informació que ha de ser de qualitat perquè pugui complir les seves funcions i per tant doncs, que sigui una informació actualitzada, que sigui una informació objectiva, que sigui veraç, que no sigui esbiaixada, que sigui accessible, també que sigui usable, que sigui fàcilment trobable. Aquests són aspectes importants perquè tan important és que hi hagi informació com que pugui ser trobada, que pugui ser utilitzada. Si no, ens podem trobar en el problema del sobreaccés d'informació, que és probablement un dels reptes als que s'hauran d'enfrontar les administracions públiques en el futur més proper, el donar resposta al sobreaccés d'informació a la que estaran sotmesos els ciutadans. I per tant, doncs, com ajudem a la ciutadania a que, tot i aquest gran volum d'informació, puguin continuar formant-se una opinió informada sobre l'actuació de les administracions públiques. Bé, com es comentava, aquest canal de la difusió d'informació pública és el que té un major ús social a l'actualitat, gràcies, entre altres, a l'extensió dels mitjans electrònics. El segon canal de transparència és l'accés a la informació. L'accés a la informació, també anomenada transparència passiva, consisteix en facilitar informació al ciutadà quan aquest la sol·licita a l'administració pública. Aquest és un dret que ja venia reconegut per la Constitució l'any 78, que no va ser regulat fins l'any 92 i que, tot i que ja té una llarga trajectòria normativa, ha estat objecte de molt baixa utilització per part de la ciutadania. Probablement pel seu desconeixement de l'existència d'aquest dret, probablement també doncs, per la manca de resposta positiva a moltes sol·licituds d'accés per part de les administracions públiques. De fet, els pocs estudis que existeixen tant a Catalunya com a Espanya en matèria de dret d'accés mostren com el nombre de respostes afirmatives o positives a les sol·licituds d'accés és generalment menor al nombre de respostes positives. Per tant, davant d'una sol·licitud d'un ciutadà per accedir a un determinat document, per accedir a un determinat expedient, generalment la resposta de les administracions públiques és denegar l'accés.
Probablement aquesta denegació de l'accés no és arbitrària, sinó que és en aplicació de la pròpia normativa, que com comentarem posteriorment, preveu uns límits a la transparència. Però en tot cas la percepció de la ciutadania és que no ha tingut accés efectiu a aquella informació per la qual no tenia interès. Finalment hi ha un tercer canal de transparència, que és el de la reutilització de la informació, el que també s'ha anomenat la transparència col·laborativa. És un canal de transparència que ha anat adquirint força importància, sobretot en els últims 2-3 anys, i que consisteix en la participació activa dels ciutadans en la difusió de la informació pública. A través, per exemple, dels portals de dades obertes, les administracions públiques posen en disposició de la ciutadania conjunts molt grans de dades públiques que, més enllà de tenir un valor econòmic i de servir per generar nous productes o serveis, com per exemple en relació a la utilització de la informació cartogràfica, la informació meteorològica o la informació estadística, hi ha moltes altres dades que es posen a disposició de la ciutadania a través d'aquests portals de dades obertes que poden també incrementar la transparència pública un cop els ciutadans els han refet i les han posat a disposició d'altres ciutadans. En aquest sentit, doncs, hi ha pàgines web que el que fan és analitzar diàriament el Butlletí Oficial de l'Estat per veure quines són les licitacions que s'hi publiquen o quines són les convocatòries de subvencions que hi ha, i sobre la base d'aquesta informació que és pública i que difon la pròpia administració pública a través del Diari Oficial, doncs, generen nous serveis que, més enllà de permetre que les empreses puguin presentar les seves sol·licituds o les seves candidatures a aquests processos competitius, poden permetre fer un control sobre quins són els processos de contractació, els processos de subvenció que es duen a terme per part d'una determinada administració pública. Per tant, doncs, també aquesta col·laboració està esdevenint un important canal de transparència pública en els últims anys. Crec que ja he insistit prou al llarg de la meva intervenció sobre la importància dels mitjans electrònics. De fet, hi ha un canvi molt important en la tendència de la transparència de les administracions públiques des del moment en què els mitjans electrònics s'incorporen de forma decidida a l'actuació de les administracions i també l'ús social d'aquestes tecnologies, doncs, s'amplia i arriba a grans capes de la ciutadania. Quan es parla de mitjans electrònics és important tenir en compte dues idees que presento molt breument. En primer lloc, que els mitjans electrònics no són només internet. Els mitjans electrònics són un conjunt d'aplicacions molt ampli i molt divers que van des d'efectivament internet fins a altres aplicacions. En aquest sentit, és important tenir en compte quina és l'evolució dels usos socials de les tecnologies. Els nostres fills, la joventut, avui en dia fa un ús de la tecnologia molt diferent del que podem fer nosaltres, que probablement ens limitem a consultar pàgines web i a utilitzar el correu electrònic. Cal, doncs, ser conscient, quan es parla d'utilitzar mitjans electrònics per incrementar la transparència, d'utilitzar aquells canals, aquells mitjans, aquelles aplicacions que estan sent utilitzades activament per la població i pels diferents col·lectius i sectors que conformen la nostra ciutadania. La segona idea que volia comentar en relació a l'ús dels mitjans electrònics és que les administracions públiques no es poden focalitzar exclusivament en l'ús dels mitjans electrònics per garantir la transparència, perquè hi ha sectors de la societat que per motius molt diversos, econòmics, socials, d'edat, etc., no accedeixen amb la mateixa intensitat a les tecnologies. I per tant, si la transparència únicament s'escanalitza a través d'aquests mitjans, es pot deixar al marge d'aquest procés de renovació democràtica a alguns sectors de la ciutadania. En aquest sentit, doncs, cal bé establir canals alternatius, bé establir canals que, mitjans que facilitin l'accés de tota la ciutadania als mitjans electrònics a través d'assessorament, formació, seguiment, etc. Com els comentava fa un moment, tot i les bondats i els efectes positius que la transparència té tant per la pròpia administració pública com per la ciutadania, en determinats moments cal establir uns límits a la transparència. De fet, la pròpia normativa preveu ja aquests límits, tant la normativa estatal que es va aprovar el desembre de l'any passat com la normativa que s'està elaborant en aquest moment al Parlament de Catalunya, preveuen que l'accés a la informació, la difusió d'informació pública s'ha de sotmetre a determinats límits. Aquests límits s'estableixen per al legislador
per protegir altres interessos que en un moment donat es consideren d'una protecció prioritària. Hi ha límits per protegir interessos públics, com per exemple la seguretat pública, la defensa, les relacions internacionals, la política econòmica i comercial. Hi ha altres límits que s'estableixen per protegir interessos privats. Aquí podríem fer referència a la propietat intel·lectual o a la propietat industrial i en particular a les dades personals. Generalment, el principal límit de la transparència pública són les dades personals. Per aquest motiu, el legislador, tant el legislador estatal com el legislador català, estan veient com es pot interpretar la protecció de les dades personals en relació a la transparència pública, en el sentit que no qualsevol informació, pel fet de tenir una dada personal, la identificació nominal de l'alcalde que ha pres una determinada decisió pública, no per aquest fet aquell document quedi al marge de la transparència pública, de l'accés públic, pel fet de voler protegir les dades personals d'aquell alcalde. Per tant, en aquest sentit, és important destacar que la legislació intenta trobar un nou punt d'equilibri entre la protecció de les dades personals i el principi de transparència. En tot cas, el que és important quan parlem dels límits és que la legislació s'orienta a fer una interpretació restrictiva dels límits de transparència. Per tant, que en cas de dubte prevalgui la transparència. I per això estableix, per exemple, el fet que en el cas que una determinada informació a la que vulgui accedir un ciutadà tingui alguna part d'informació que pugui veure's afectada pels límits de la transparència, que es faciliti l'accés parcial a aquella informació o a aquell document, sempre i quan l'accés parcial no desnaturalitzi el contingut de la informació completa. A més, cal fer una ponderació proporcional entre el límit de la transparència i la seva aplicació. I finalment, en el cas que es decideixi que una determinada informació a la qual es vol accedir queda afectada per un límit, la decisió de denegar l'accés s'ha de motivar i s'ha de motivar adequadament. La motivació també és un instrument de transparència, per tant, tan important és donar la informació com en el cas que no es pugui donar aquella informació que es donin una explicació raonada als ciutadans dels motius pels quals no s'ha facilitat aquella informació. La transparència, l'accés a la informació, és una cosa de tots, comentava la senyora Bassols fa un moment. Més enllà de l'existència de lleis, més enllà de l'existència de canvis organitzatius, més enllà de l'existència d'una tecnologia, la transparència és el resultat de l'actuació en el dia a dia dels alts càrrecs i dels treballadors públics. En aquest sentit, en els darrers anys també s'ha anat identificant el valor que té el comportament i l'actuació dels treballadors públics, dels alts càrrecs, en el desenvolupament del principi de transparència. Fins a l'extrem que els codis de conducta, els codis ètics que han anat aprovant diferents instàncies territorials incorporen la transparència com un valor que ha de guiar l'actuació dels treballadors i càrrecs públics. Aquí els he posat altres exemples d'aquest procés. D'una banda, la llei de transparència i bon govern, quan defineix els principis de bon govern que afecten els càrrecs, també els càrrecs de la Generalitat de Catalunya, preveu que els càrrecs actuaran amb transparència en les gestions dels assumptes públics. En aquest sentit, també el codi ètic per als càrrecs de l'administració de la Generalitat de Catalunya també preveu el principi de transparència, com també ho fa el codi de conducta dels treballadors públics aprovat l'any 2007, a la llei que preveu l'Estatut Bàsic del Treballador Públic, que també defineix que els treballadors públics han d'actuar d'acord amb el principi de transparència. Per tant, compromís per la transparència, actuació en el dia a dia per fomentar i afavorir la transparència, més enllà de la simple aplicació del que preveu la legislació vigent en relació a la transparència i l'accés a la informació. I bé, molt breument, i ja per acabar, apuntar simplement que la transparència ha estat objecte d'una evolució molt significativa des de la formació de la Constitució del 78. En els darrers anys, particularment, hi ha hagut un important procés de regulació d'aquesta matèria. No entraré ara en el detall, simplement apuntar que Catalunya ha estat capdavantera en la regulació tant de l'accés a la informació
informació que està en els arxius, en la llei d'arxius i documents de l'any 2001, com en l'ús dels mitjans electrònics per la difusió d'informació pública en la regulació de les lleis 26/2010 i 29/2010, i en aquest moment té una nova oportunitat de ser capdavantera en el procés de regulació de la transparència amb l'elaboració de la proposició de llei que està actualment en el Parlament de Catalunya i que, al meu entendre, com aprofundirà a continuació el professor Bernadí, doncs, constitueix una evolució positiva dels principis bàsics que preveu la legislació estatal aprovada en 2003. Uns punts de síntesi i amb els quals ja acabaria, que recullen les principals idees de la meva intervenció. En primer lloc, cal promoure la difusió d'informació, cal garantir l'accés a la informació quan així ho sol·liciten els ciutadans i cal facilitar la reutilització perquè els ciutadans puguin esdevenir motors actius d'aquest procés vers la transparència de les administracions públiques catalanes. En aquest procés cal facilitar un ús intensiu dels mitjans electrònics, tant difonent informació, analitzant les sol·licituds d'accés a la informació i també facilitant la reutilització de la informació. És important fomentar una nova cultura cívica. Comentava fa un moment la distància que existeix entre la informació que les administracions públiques posa a disposició dels ciutadans a través dels mitjans electrònics i la percepció de transparència de la ciutadania. Probablement els ciutadans no són conscients dels esforços que moltes administracions públiques estan fent per difondre informació. Probablement no saben què han de fer per accedir a aquesta informació. També, en molts casos, es poden trobar en què hi hagi massa informació, com comentava tu. L'altra idea és que cal enfortir el compromís ètic dels càrrecs i treballadors públics en aquest procés de transparència. Cal disminuir, cal limitar els marges de la discrecionalitat en la tramitació de les sol·licituds, cal que la tramitació de les sol·licituds d'accés a la informació es faci àgil i, per tant, que el termini de 30 dies que preveu la legislació doncs sigui un termini de màxims, no de mínims. Cal ser conscient dels nous riscos als quals s'enfronta la informació, l'accés d'informació, les asimetries informatives, la desigualtat en l'accés a les tecnologies i l'accés a la informació. Aquests són els nous reptes de la transparència pública. Cal identificar els responsables de les polítiques de transparència en cadascun dels departaments, en cadascun dels òrgans, d'acord amb el que preveu la legislació. I, finalment, doncs, cal dotar-se de mecanismes àgils i flexibles per la resolució dels possibles conflictes que hi hagin. En aquest sentit, la senyora Bassols feia referència doncs, al que inclou la llei, la proposició de llei, la creació d'una comissió de garantia del dret d'accés. Probablement aquesta comissió hauria d'anar més enllà i no només garantir el dret d'accés, sinó en general garantir la transparència de les administracions públiques. En tot cas, la proposició de llei està en tramitació i probablement encara hi haurà temps perquè s'acabi de polir aquests temes. I bé, doncs, fins aquí el que volia comentar per sobre aquesta. Moltes gràcies, Agustí. I ara que ja ha arribat a Bernadí, Xavier, quan vulguis. Moltes gràcies. Disculpeu el repàs. Bé, en aquest cas i dins d'aquesta reflexió sobre les implicacions per a l'administració d'aquesta nova regulació de la transparència, tant en l'àmbit de l'Estat com de la Generalitat de Catalunya, com amb altres comunitats autònomes, com han posat en relleu els companys que m'han precedit. Abans que res li volia fer una pregunta a la directora de l'administració de la administració pública, que és que si aquest enregistrament ens permet que el públic ens segueixi en directe o es difondrà, si serem transparents amb el enregistrament o queda com a material de l'escola d'administració. De moment no està emetent en directe, no? No emetem. No emetem en directe, perquè en aquesta sala no és possible. Molt bé, molt bé. D'acord. No, ho deia per graduar el nivell d'aproximació a les normes que ens estan a punt de caure a sobre, a les quals hi puc fer una doble aproximació. D'una banda, com a acadèmic, com a professor de dret administratiu de la Universitat Pompeu Fabra,
i de l'altra com a director de l'Oficina pel Desenvolupament de l'Autogovern, que encara que tingui aquest nom, també desenvolupa l'autogovern, puntualment en el cas de la transparència. És una funció del Departament de Governació que en aquest cas tenim assignada en aquesta oficina. I per tant, com a company vostre i com a persona que no només ha tingut una experiència, té una experiència universitària acadèmica, sinó com a persona també que es troba dins de l'organització i que es pot ser conscient, per dir-ho així, de quins problemes, de quins inconvenients, de quins requeriments ens plantegen a vegades les novetats legislatives. I per tant, això ho comento per dir-vos ja d'entrada que l'aproximació que hi faré al company, al professor Cerrillo, ha fet més aquest marc general, aquesta visió acadèmica que ens sembla que va molt bé per emmarcar precisament quin és una mica l'ABC, el fons filosòfic de l'aproximació actual a aquesta qüestió, i jo miraria de completar-ho també amb la línia potser de la senyora Núria Bassols, amb aquesta aproximació, per dir-ho així, més institucional, per anar una mica més de pressa. I per tant em començaria plantejant què tenim, si estem dins del govern, dins de l'administració, què tenim. I el que tenim més a prop són dues lleis. Una, la llei 9/2013, aprovada el desembre de l'any passat pel govern de l'Estat, i una que encara no és llei pròpiament, ja s'hi han referit, la proposició de llei de transparència i accés a la informació pública, que es tramita ara mateix, amb una certa velocitat, al Parlament de Catalunya. No sabem quan s'aprovarà, podria ser que fos aprovada a finals d'aquest any. Podria ser. Per tant, una norma encara no tenim aprovada, l'altra sí. L'altra, l'estatal, és una llei dictada d'acord, entre d'altres, amb l'article 149.18 de la Constitució, règim jurídic i sistema administratiu comú. Per tant, és una llei de caràcter bàsic i per tant és una llei aplicable i obligatòria no només per l'Estat, sinó per la resta d'administracions públiques i en particular per la Generalitat de Catalunya. Aquesta llei, com va sortir l'ensurt primer, es va anar igualint una mica. Per què? Doncs perquè incorporava una disposició final, la novena, si no recordo malament, que deia que la llei no entrava en vigor fins al cap d'un any. Per tant, tècnicament no ha entrat en vigor. Quan entra en vigor? El desembre. La qüestió és que ja hi estem molt a prop. Estem a dos mesos de l'entrada en vigor de la llei de l'Estat. I en segon lloc, preveia, fruit de la negociació política, segurament, que les comunitats autònomes i els ens locals disposarien de dos anys des de la publicació de la llei per adaptar-se a les seves obligacions. D'acord? Per tant, això, com sabem tots des del govern i l'administració, amb les necessitats perentòries que tenim, com es llegeix? Es llegeix, doncs, ja ho trobarem, quan sigui obligatori, quan tenim? Fins al 2015. I ens dediquem a les urgències que tenim a sobre la taula. La qual cosa voldria dir que ens hem precipitat organitzant aquesta sessió. Però el missatge bàsic que volia donar és que no és aquest, és que la llei estatal i la llei catalana, així que s'aprovi, si aconseguim aprovar-la, si el Parlament ho aconsegueix, generaran un nombre d'obligacions que pel seu nombre i per la seva intensitat i per la seva novetat ens generaran, d'una banda, un avenç social i un aprofundiment democràtic molt important i per tant molt saludable, i en paral·lel un nombre de problemes molt important a l'administració per poder-lo fer possible i respondre a aquests plantejaments. El missatge que volia donar d'alguna manera és aquest. Som conscients d'aquesta situació? No en som conscients, i diria que una de les proves és l'assistència que tenim en aquesta sessió d'avui, del conjunt de directors generals o de persones de càrrecs assimilats. Tenim una representació molt qualitativa, però més aviat poc nodrida. Això vol dir que no és un dels problemes que ens plantegem en la nostra agenda o en el nostre dia tots, encara que n'hi hagi, segur que hi ha molts companys que tenien molt d'interès a venir i no han pogut per temes inajornables, però la qüestió és que no m'explico. Què diu la llei catalana, per exemple, i l'estatal, de quan un particular, sabeu que una i altra llei reconeix un dret, crea un nou dret subjectiu que fins ara no existia, que és el dret d'accedir a la informació pública a través d'una sol·licitud. Una sol·licitud que no ha d'estar motivada, no s'ha de recolzar amb cap interès personal específic de la persona que la presenti, és a dir, una sol·licitud que no té requisits. Es presenta una sol·licitud amb requisits de fons. Es diu quina informació de l'administració es vol, tu no li pots dir al particular per què l'interessa.
El que si tu demanes, que li interessa, ja està. I ja has de servir aquesta informació en el termini d'un mes, prorrogable si la sol·licitud és molt complexa, etc., com a molt un mes més. Per tant, ens han creat un dret subjectiu nou als ciutadans i tot això sabem què vol dir. Els ciutadans d'aquest país són moltes coses però no són tontos, els advocats encara són menys i els periodistes encara menys. Quan algú es crea un dret, doncs ens n'adonem que puguem adreçar a l'administració i demanar-li qualsevol informació que tingui. I els hi hem de donar. Qui serà el competent a l'àmbit de l'administració de la Generalitat per resoldre aquestes sol·licituds? Doncs això ho diu l'article 32, que per resultat pot variar, però avui diu en l'àmbit de l'administració de la Generalitat la competència per resoldre les sol·licituds d'accés a la informació correspon als òrgans superiors jeràrquics dels serveis o les unitats que disposen de la informació d'acord amb el que estableixen les normes sobre l'organització administrativa. Molt clar no és, però fa una olor a direcció general molt clar. Pot ser una altra cosa. D'alguna manera, per aquesta regulació, qui tindrà, qui generarà un major volum de feina, el meu parer, és, d'una banda, a les secretaries generals i a altres òrgans que en depenen, o que són propers amb funcions de caràcter horitzontal o transversal, em refereixo a les direccions de serveis i potser els caps dels gabinets tècnics, això pel que fa a la informació activa, és a dir, a l'obligació, sense que ningú t'ho demani, i abans que ningú t'ho demani, de transparentar, de fer públic un seguit d'informació que concreta la llei espanyola i la llei catalana en els primers articles, molta més informació de la que estem transparentant avui en dia, molta més, molt més variada i a un nivell molt més aprofundit, això és el que es diu, com ens ha explicat, informació activa, com que aquesta informació és d'interès general, publica-la, difon-la a través de mitjans electrònics abans que ens ho demani. Això generarà molta feina a secretaries generals, direccions de serveis, potser gaires tècnics, però la informació passiva, per dir-ho així, és a dir, aquella que no està publicada però que ens demanen, ja heu vist a qui s'atribueix la competència per resoldre aquestes sol·licituds. Els òrgans actius responsables d'aquell àmbit material o sectorial. D'altra banda, tenen la seva assessoria jurídica, però allò més normal és que tinguin grans coneixements en matèria de sanitat i gestió hospitalària, o de política lingüística, o de medi ambient, o de mines, o de justícia, però no de règim jurídic i procediment de l'administració pública, o de protecció de dades, que és l'altre, com explica el professor Ferrillo, l'altre gran element que cau enganxant això. Una prova, crec que s'ha distribuït un material que teníem preparat on s'ha fet un buidatge sistemàtic de quines obligacions per l'administració deriven de la llei de l'Estat i quines poden derivar de la llei de la Generalitat. Només cal fer-ne una passada per veure o per constatar això que els deia anteriorment. Són moltes, molt variades i molt intenses. Però, d'alguna manera, torno al principi. Ens hem d'amoïnar, ens hem de posar a treballar ja o no cal. De la llei de l'Estat ja he explicat això, entrarà en vigor a mitjans de desembre, i de la llei catalana quan s'aprovi amb els seus termes d'entrada en vigor. Aquesta previsió de la llei estatal que ens deixa encara un altre any ens pot deixar tranquils en el sentit de dir doncs anem més a poc amb la nostra llei, etcètera, etcètera. Jo crec que no. Els grups parlamentaris li estan donant molta alegria, per dir-ho així, a la llei perquè s'aprovi aviat, i a més és que ens hi veiem forçats. Ens hi veiem forçats per la pressió ciutadana, ens hi veiem forçats per respondre d'una manera o altra als casos de corrupció que tant dany institucional i social ens han fet, fent aquesta aposta molt clara per la transparència, i sobretot perquè ens hi hem autovinculat, i això també s'hi ha referit la senyora Núria Cerrillo, ens hi hem vinculat amb el document que coneixem amb el nom de 51 propostes del president de la Generalitat per la transparència i la regeneració democràtica, que hi aposten clarament, ens hi hem vinculat perquè el pla de govern 2013-2016 constitueix l'eix número 5, l'agilitat i la transparència de l'administració, perquè el projecte de reforma de l'administració que empenya el Departament de Governació té com a eix número 1 dels 9 que inclou la transparència de l'acció pública i l'accés a la informació, i segurament aquesta tarda
no l'asseguro, només indico que és possible que s'aprovi una proposta de resolució del Parlament de Catalunya que insti el govern a dotar-nos dels instruments i les solucions necessàries per aplicar la llei de transparència abans que s'hagi aprovat, alguna cosa així. Alguna cosa així, perquè sembla que els parlamentaris han arribat a la conclusió que hem de posar, en aquest cas, les esquelles davant dels bous, o que realment potser que coincideixin amb això que els estic plantejant, que és un tema molt més urgent del que ens pot semblar. Això d'una banda, i vagi per endavant, lògicament, per descomptat, tota la meva simpatia professional i personal cap a la transparència i cap als objectius que ens estem plantejant. No vull donar pas una visió ni molt menys negativa ni de, com es diu això, de generar preocupació o angoixa. Simplement vull constatar que hi ha un canvi legislatiu que és molt saludable, que tindrà un impacte molt important en l'administració, que com a servidors públics hem d'encaixar i hem de mirar de contribuir a fer possible. I com a segon missatge, que aquesta tasca de fer-lo possible ens exigirà un esforç important i notable, com si no en tinguéssim prous, i que a més no l'haurem de fer d'aquí dos anys, sinó que seria bo que cadascú, dins de les seves possibilitats, l'estiguem fent ja des d'ara mateix. I això per què? I aquí és on, de la mà que s'apagui l'enregistrament, però vaig a fer una valoració dels continguts de la llei de l'Estat i en contrast de la llei catalana. La llei de l'Estat, per dir-ho molt ràpid i així amb confiança, fa una cosa bona, que és que qualsevol llei que s'aprova fa que se'n parli, que hi hagi conferències, que se'n facin llibres d'anàlisi i que un tema es posi de moda i, per tant, contribueix a aquests canvis socials. No, les lleis no canvien la societat per decret, però ajuden una miqueta que vagin canviant. I, per tant, des d'aquest punt de vista, la llei ha estat saludada amb il·lusió. A la vegada, ha estat molt criticada per les organitzacions no governamentals i associacions que es dediquen a aquestes qüestions i pels professors universitaris, entenent que fins a bon punt era un exercici bastant de màrqueting polític, per dir-ho d'aquesta manera, però que si es rascava amb les solucions, el compromís no era ni molt menys tan profund com semblava. I això per què? Doncs perquè estableix aquesta obligació de la informació activa, és a dir, fins aquí, però sobretot amb la regulació de la informació, és a dir, del dret d'accés a la informació pública, jo diria que és una llei que conté els mecanismes suficients per, si no desactivar, si relativitzar aquest dret d'accés que acabem de dir i permetre que d'alguna manera l'administració pugui fer ponderacions d'interessos diversos. Això per què ho dic? Perquè lògicament el dret d'accés a la informació no neix configurat com un dret il·limitat. Tots sabem que no hi ha cap dret il·limitat i la mateixa llei s'encarrega d'establir quins límits hi ha a l'accés a la informació. Doncs bé, dins d'aquests límits n'hi ha alguns que deriven directament de la Constitució, d'altres normes, però n'hi ha alguns altres, el millor de tot és llegir-los. L'article 14 diu límites al derecho de acceso. Un d'ells és les funcions administratives de vigilància, inspecció i control. Si ens deixa apartat, actes d'inspecció, bastantes altres coses. I n'hi ha un de molt bonic que diu la garantia de la confidencialitat o el secreto requerido en processos de toma de decisió. Que tampoc està gens malament, i podria comportar que un gran paquet d'informació pública, de gran relleu polític, quedés amagada del dret d'accés. Així mateix, també hi ha unes causes d'inadmissió de les sol·licituds. I només us poso alguns exemples. Una d'inadmissió és que se refieren a informació que esté en curso de elaboración o de publicación general. Més tranquil·litat, no?, en aquest cas, que ho estem decidint, ho estem fent. O, fixeu-vos, aquesta sembla petita, sembla tècnica, però no ho és, diu sol·licituds referides a informació que tenga caràcter auxiliar o de apoyo, com la contenida en notes, borradores, opiniones, resúmenes, comunicaciones e informes internos o entre òrganos administratius. I sabem que aquests documents, encara tinguin aquest nom tan modest de notes, esborrants, informes interns, a vegades vehiculen informació molt potent. Això d'una banda. D'altra banda,
si no contestem, tenim el deure de contestar aquesta sol·licitud, però si no contestem la sol·licitud d'accés al ciutadà, el silenci administratiu té caràcter negatiu. És a dir, vol dir que hem desestimat per silenci l'obligació, la sol·licitud d'accés a l'informació, que li hem dit que no li donem. I finalment, dues coses. Hi ha un òrgan de garantia, que és una nova autoritat independent creada per l'Estat ara fa poc. L'Estat vol que tots reduïm les nostres estructures administratives per estalviar l'eficiència, però no fa més que crear organitzacions pròpies, deixar clar la seva organització administrativa, amb nous ens amb personalitat jurídica o nous òrgans administratius, i aquest és un que té personalitat jurídica, caràcter d'autoritat independent, i el més graciós de tot és que està presidit per una persona que designa el ministre Montoro, que és l'encarregat de resoldre les sol·licituds. Això sí, té una comissió que l'assessora, on hi ha diputats, senadors, professors, no sé què, però qui resol les sol·licituds és aquest senyor. Té uns elements, ha de ser un expert en la matèria, etcètera, etcètera, doncs d'anomenament governamental. Ara, deixeu-me que faci ràpidament el contrast d'això, que dius, home, la llei estatal, a l'administració de l'Estat la força i a les altres, perquè és bàsica. I home, sí, molt. Bueno, no, tenim algunes coses que ens permeten sobreviure, fer la viu-viu, com es diu, així, vulgarment. Passem a la llei catalana contrastant això. Què passa? I això és una sorpresa. És una sorpresa doctrinal, per dir-ho d'aquesta manera, perquè si la llei estatal és bàsica, sembla que la llei catalana hauria d'incorporar les seves solucions, obligatòriament, i fer alguns desenvolupaments. Però la qüestió és que la llei catalana conté solucions diferents i fins i tot contradictòries amb la llei bàsica. Com acabarà això? No ho sé. No sé si acabarà el Tribunal Constitucional o els de l'Estat diran no, si volen ser més restrictius, doncs que s'apliquin aquesta llei, que és per ells, ja s'espavilarà. Quines són les diferències? Límits al dret d'accés són molt menys, són molts menys dels de la llei de l'Estat, i els que hi són molt més exigents, perquè exigeixen que aquests límits estiguin previstos en normes amb rang de llei. I clar, no sempre els tenim previstos així. Límits al dret d'accés. Abans he llegit aquell de l'Estat del secret o la confidencialitat. Doncs ara aquest diu: el secret o la confidencialitat en els procediments tramitats per l'administració pública, i afegeix. Si aquell deia el secret o requerido, i prou, i afegeix, si el secret o la confidencialitat són establerts per una norma en rang de llei. Dit de manera molt ràpida, l'article 21, límits del dret d'accés, deixa al descobert tota la informació del govern. I no em refereixo a la informació del govern com a màxim òrgan administratiu, sinó em refereixo al govern com a òrgan constitucional, estatutari, com a institució i com a òrgan polític. Perquè tots sabem que el govern té una doble cara, no? L'òrgan administratiu, segons què, però també és un òrgan polític, i que per tant em sembla que aquí s'hauria de fer algunes distincions. I pel que fa als límits a les causes d'inadmissió, doncs ens torna a passar el mateix. Diu, recordeu el de notes, esborranys, etc., de la llei estatal, diu que es pot inadmetre si la sol·licitud es refereix a notes, esborranys, resums, opinions o qualsevol documentació interna de treball, i afegeix sense rellevància o interès públic. I clar, amb això hem perdut aquella informació que ens quedava. Explico. La llei de l'Estat diu que totes aquestes notes, esborranys, informes interns, inadmissió de la sol·licitud. I la llei catalana diu inadmissió sempre que el seu contingut no tingui interès públic. Però clar, què té interès públic? Hi ha moltes coses molt confidencials que tenen un gran interès públic. Molt bé. Més diferències, i acabaré ràpid, però només per veure, diguéssim, per on van uns i per on van uns altres. Hi ha una explicació. Al Parlament de Catalunya aquesta iniciativa no ha sigut un projecte de llei, no ha sigut una iniciativa governamental. S'ha elaborat de forma conjunta per tots els grups, que jo diria, una mica fent broma, que s'han anat animant uns als altres i han acabat optant per una aproximació a la transparència molt i molt exigent. Que si ho valorem des del punt de vista democràtic, doncs és una gran notícia per a la nostra societat. Perquè tindrem una llei, segurament tindrem una llei no de màrqueting polític, per parlar ràpid,
sinó una llei molt seriosa i exigent. Però això a la vegada ens arribarà a generar els temes que us estava comentant. Dues diferències últimes per veure aquest contrast. Si a la llei estatal el silenci administratiu és negatiu, la llei catalana, que sembla que això no es mourà, preveu el silenci positiu. És a dir, que si no resolem la sol·licitud en el termini que ens confereix la llei, la sol·licitud del particular s'entendrà estimada. S'entendrà que li han dit que sí. No sabem això, jo no sé particularment, com es gestiona un silenci positiu d'una petició d'informació. Ve aquella persona allà a l'oficina i què li dius? Doncs mira, busca-la allà en els armaris, on li has de preparar... Se'm fa una mica estrany. El que sí que entenc és la voluntat del legislador de configurar-ho com a positiu. Per què? D'una banda, si ho configures com a positiu, lògicament dones un al·licient per afanyar-te més a resoldre. I cuidar, i això és el que volen, que resolguem dins del termini. I en segon lloc, i aquí és la segona diferència amb la llei estatal, si no resolem expressament, o hi ha un silenci positiu perquè no em resol, però després no fem efectiu aquest silenci positiu, és a dir, no acabem facilitant materialment la informació, la llei catalana incorpora un títol sancionador. Bastant potent. És a dir, si un ciutadà té un silenci positiu per accedir a una informació i el director general al qual li correspon resoldre materialment li denega, podrà ser sancionat pels òrgans que estableix la pròpia llei. La llei de l'Estat no conté títol d'infraccions i sancions. Bé, només ho acabo d'aclarir. Sí que en conté, però només per allò que fa referència al buen gobierno, que vol dir que compleixis les obligacions d'estabilitat pressupostària. Però no té cap infracció ni sanció per la infracció de la regulació en matèria de transparència i dret d'accés. En canvi, això, a data d'avui, ja veurem quan s'apropi, a data d'avui, el capítol sancionador és molt potent i s'orienta cap al compliment allò rigorós de la llei. Pensem que fins i tot es preveu que es pugui, cosa que també particularment m'estranya, que es pugui instruir un procediment sancionador contra un membre del govern, contra el conseller, vicepresidenta. La cosa suposo que exigiria que es nomeni un conseller instructor i un altre secretari i se segueixi un procediment disciplinari contra un conseller i publiquem una amonestació al DOC d'aquell conseller per no haver donat una informació. Dic que m'estranya perquè jo diria que amb els càrrecs de confiança política se'ls retira la confiança o se'ls manté, però no se'ls fa procediments disciplinaris. O sigui, se'n fa una mica estrany, però és la previsió que hi ha. En qualsevol cas, acabi com acabi això, el més segur, em sembla, Agustí i Núria, és que no crec que s'elimini el títol sancionador. Tot pot ser, pot variar, però ens sembla que sembla ser, o la llei va encaminada cap a incorporar un títol sancionador per castigar, fins i tot amb la inhabilitació, cap a la penal un cop d'ull, perquè l'amonestació és la més baixeta per les infraccions lleus, però s'arriba fins a la inhabilitació i fins a la separació del càrrec, com a mesura sancionadora. Per tant, la fosta és fort. Lògicament no es pot parlar d'una proposició de llei com si estigués aprovada, no ho està. No sabem ni si s'arribarà a aprovar, no sabem gaire de res. Però si tot segueix els ritmes marcats, la idea seria que en uns mesos, menys o més, però no gaires, tinguem una llei catalana aprovada amb aquestes diferències amb la llei de l'Estat. La conclusió seria que si només tinguéssim la llei de l'Estat, les obligacions, com a norma bàsica, les obligacions que derivarien per l'administració, en aquest cas de la Generalitat, ja serien moltes, perquè hauríem de donar compliment a les obligacions d'informació activa. Val la pena llegir-les perquè algunes, quan coneixes la matèria, els qui es dediquen a contractes, o els qui es dediquen a convenis, o a gestió econòmica, o a tramitació de normes, quan veus el que s'haurà de publicar, esgarrifa una mica. I segur que anirà bé, però diu, quan tramitis una norma, hauràs de fer públiques a internet les memòries justificatives. Jo m'imagino que si això és així, a partir d'ara la memòria d'impacte econòmic i la d'impacte sobre l'ordenament
potser ens esforçarem una mica més a fer-les, per dir-ho així. Que ens quedin maques perquè les haurem d'ensenyar a tothom. I aquesta és la gràcia de la transparència. La transparència incrementa la qualitat de l'acció administrativa i permet al ciutadà que l'escruti. No volia fer tant el contrast entre la llei catalana i la llei espanyola o estatal, però sí que volia posar en relleu que una i altra norma, una està aprovada i entra en vigor d'aquí dos mesos, com ja ha avançat, l'altra esperem que sigui aprovada ben aviat, de la millor manera, però ben aviat, perquè d'altra banda la llei de l'Estat ens dona dos anys per adaptar-nos, és a dir, fins a finals del 2015, però aquí podem tenir problemes institucionals greus si no l'aprovem. Per què? Perquè si no l'aprovem, alguns ciutadans, veient que no tenim marc legal, el que faran serà adreçar-se al Consejo de Transparencia con el Gobierno de l'Estat per demanar que revisin decisions de la Generalitat. I em sembla que això institucionalment no seria la millor solució. La millor solució, em sembla a mi, és que ens dotem d'un òrgan propi de control. Aquesta és la petita diferència que em faltava. Aquest òrgan, la llei també el preveu la creació d'un òrgan propi que revisi les resolucions nostres d'accés a la informació. Però, a diferència de l'Estat, aquest òrgan no és presidit per un senyor que designa el govern, sinó que estarà presidit, avui per avui, per 5 persones de prestigi designades per 3/5 parts del Parlament. Per tant, la seva independència sembla que serà, o la seva llunyania del govern, serà més forta que no pas l'òrgan de l'Estat. La conclusió última seria, entre una llei i l'altra, i en conjunt amb totes dues, les obligacions que generen són moltes, i contra el lloc que pugui semblar per les previsions d'entrada en vigor, jo diria que la conveniència que tenim de posar-nos-hi des de ja i de començar a usar ja es produeix a data d'avui. Del missatge, una mica, molts dic que se'ls volia pensar. Gràcies. Moltes gràcies, Xavier. Ara, si hi ha alguna pregunta...